Història de Xixona al carrer, la llegenda de Cabeçó de l'Hort. Allà al fons tenim Cabeçó de l'Hort, una de les muntanyes més altes que envolta Xixona i que està plena de llegenda i de misteri. Avui anem a contar una d'aquestes llegendes i ens la narra el nostre amic Francisco de Paula Mellado, impressor, escritor, que va vindre a Xixona en 1848 i que va escriure el llibre Recuerdo de un viaje por España. Quan va visitar Xixona i després va anar a Busot, va veure les coves de Canelobre i allí va parlar en un xic de Busot per a que li contara alguna llegenda o història. La llegenda és aquesta. Temps era temps que vivia a Dénia un moro molt ric que es dedicava al comerç internacional, però que també era un afamat corsari. En una d'aquestes aventures per la Mediterrània va atrapar un barc cristià que duia una hermosa dama que anava cap a Itàlia per a veure al seu marit que es trobava allí. El nostre amic, el moro, li deien Cabeza de Oro i al veure a la jove cristiana es va enamorar perdudament i la va segrestar. Va intentar per tots els mitjans conquerir-la, amb joies, regals, promeses d'amor, però ella sempre va dir que no. A qui volia era el seu marit. El moro, Cabeza de Oro, va decidir fer un pacte amb el dimoni i aquest li va construir una gran cova en la muntanya de Cabeçó. I també va col·locar una gran pedra a l'entrada que sols podria obrir-la el nostre amic, el moro, amb unes paraules màgiques. I allí va clavar a la jove cristiana. Tots els matins la visitava per a intentar conquerir-la, però ella sempre deia que no, i de tant de plorar, inclús les seues llàgrimes van formar les llacs i llacunes que hi ha a l'interior de la cova del Canelobre. El seu marit mai la va oblidar i la va buscar arreu del món i amb l'ajuda de la Verge Maria van arribar a Busot, a la cova. Allí, ell en la seva espasa va fer un tall en forma de creu que va trencar la maledicció i va trencar la penya i que va anar rodant per dins de la cova i va pegar damunt de Cabeza de Oro i el va matar. I així els enamorats es van tornar a juntar-se. El nom del nostre protagonista, Cabeza de Oro, va néixer el nom de Cabeçó de l'Hort, com se'n conta Francisco de Paula Mellado. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.